l'extensa xarxa que transporta l'electricitat plena el paisatge de cables i torres. Aquestes infraestructures són utilitzades de manera massiva per les aus per a reunir-se o descansar. En molts casos, són llocs perfectes per a les aus rapinyaires. Des de l'altura observen el seu territori, cacen o simplement s'allunyen dels perills que aguaiten arran de terra. El que sembla un avantatge per a les aus amaga, no obstant això, un drama terrible de proporcions gegantesques. La quantitat de cables que van d'unes torres a unes altres és, en moltes ocasions, un parany mortal en el qual xoquen moltes aus. Els suports de les torres elèctriques mal dissenyats o mal protegits produeixen electrocucions fatals a les aus mitjanes i grans que es posen en ells. Quan una au toca alhora dues parts electrificades o una part electrificada i una altra part metàl·lica sense aïllar de la torre, es produeix una descàrrega que sol provocar la mort instantània o terribles cremades i ferides de fatal desenllaç. El problema és de tal magnitud que es calcula que a l'any, només a Espanya, moren un mínim de 5 milions d'aus per culpa de les línies elèctriques. D'elles, més de 33.000 són aus rapinyaires. Malgrat el que puga semblar, són les torres elèctriques més xicotetes, les de mitjana tensió, les que més electrocucions provoquen. I entre aquesta mena de torres i suports hi ha algunes que són especialment mortíferes. Molts d'aquests dissenys hagueren de desaparèixer definitivament del paisatge. La resta requereix ser convenientment protegit, aïllat i mantingut. El problema de la col·lisió contra els cables pot minimitzar-se instal·lant una bona senyalització i abalisament. Existeix tot tipus de dispositius anticol·lisió dissenyats per a evitar estos accidents. Per a reduir dràsticament les electrocucions és necessari aïllar i desviar el flux elèctric de les zones on es posen les aus. Una vegada realitzat el correcte aïllament, és necessari mantindre periòdicament aquestes defenses, ja que amb el pas del temps es deterioren. Des de fa anys, els naturalistes d'Ecologistes en Acció realitzen el seguiment de línies elèctriques a la recerca d'instal·lacions perilloses i possibles accidents amb l'avifauna. Convé seguir un senzill protocol que tots podem aprendre. Si detectem sota una línia elèctrica aus o les seues restes, és important no tocar res. Convé fer fotografies i anotar el número de la placa identificativa del suport. Aquestes dades les proporcionarem per telèfon cridant al 112, els qui s'encarregaran de comunicar-ho a l'autoritat competent. La legislació existent i l'alarmant evidència científica obliguen a fer que els propietaris de línies elèctriques rectifiquen les seues instal·lacions i les adeqüen de manera correcta per a evitar aquesta incessant mortalitat d'aus. El seu incompliment no sols pot implicar sancions gravíssimes, pot portar a l'extinció a moltes espècies d'aus d'una forma quasi invisible i silenciosa. En tot cas, la millor solució és soterrar el major nombre possible de línies elèctriques, la qual cosa evita al 100% la possibilitat de xocs i electrocucions. La teua col·laboració és molt important.